aquí viatjarem a 1879 i hem portat de fet un periodista, el nostre Jesús Hermida particular de la comarca, que ens il·lustrarà una mica i s'entrevistarà en directe amb tota la gent del poble. D'acord? I la meva emissora m'ha encarregat que faci un reportatge sobre els expòsits que van ser enviats des de Barcelona cap a aquestes contrades a la segona meitat del segle XIX. En el cas concret de Gisclareny hi ha registrats fins a 83 nens en aquests 32 anys de l'època de l'estudi, dels quals moren 28, en aquest cas la mortalitat una mica més baixa, de l'ordre del 33%. La Laura és la nostra filla i té 6 anys. I ella és l'Adela, que és una nena expòsita que va arribar aquí amb només 2 mesos de vida. Maria, aquesta deu ser la conductora als expòsits. Sí, és la Teresa. Porta els expòsits i també I què prenen durant el viatge, així quan són tan petits? procuro portar una mica de llet. I quan arribo a Berga els hi dono. I si no, se I opinar sobre aquest programa a través del nostre Twitter. Posa un expòsit a la teva vida, o si no, responent a l'enquesta que hem plantejat. Passa per enlaire moltes vegades, moltes queixes que hi ha de molts veïns amb un mal tractament de les criatures. L'alcalde només li sembla bé el que el voten a les eleccions municipals, i del que no el voten tot li sembla malament. S'allera una mica. Sí, una mica, una mica. Ella és jove, ja se sap. Sí, ja ho sabem. Tu també ho saps. És que són molt bones, Aquí no queda Ay, eso está perfecto. Eso estaban allá. Molt bé. Moltes gràcies. A partir d'aquí doncs, va venir el acudit de fer la maqueta, i aquí la teniu per vosaltres. Recordar realment una mica la història de Gisclareny, que ara aquí estem tots molt feliços i vivim molt bé, etc. Però recordar com vivia la gent aquí en el passat és realment autènticament colpidor i ens ensenya una mica a no queixar-nos tant moltes vegades com ho passem malament. A mi m'agrada molt de fer rellotges de sol i mira, i sempre que m'han dit per fer algun, no em costa res de fer un rellotge, no sé. Els grans historiadors diuen de que aquelles coses que sense donar-los importància es fa a cada poble, a la llarga els hi serveix amb ell de caldo de cultiu per fer les grans històries. Han passat els anys i estic ben enamorat de Gisclareny. La mostra està que amb escrits que he fet i música no m'oblido mai de Gisclareny. Gràcies a tots. Sent festa major, gran balla i tren, a la meva Roser, que adeu passarem. Jo sóc la Roser i visc aquí dalt, és el meu xicot, el més ben plantat. I ara ben agermanats, que visqui la festa i visca Gisclareny, i visca Gisclareny, i visca Gisclareny, i visca Gisclareny.
de la volta. Xic, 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 xic. I cap a l'altra banda. Va, va, va. Mira, mira. Farem oïdes. Cap aquí, cap allà, cap aquí. I ara farem un salt cap a dalt. Preparats? A la de 3, cridant molt fort, va. 1, 2, 3. Molt bé, molt bé. Vas parar. La mà dreta, la mà esquerra, totes dues i el genoll. I una volta dansarem. I de parella no cal que canviem.